Dins dels actes en motiu del Dia Internacional de la Dona, aquest diumenge, l'Ateneu Comerçant Bisbal de la Pobla de Claramunt ha acollit l'acte de lliurament del Premi Nativitat Llarça. La convocatòria va adoptar el nom de Nativitat Llarça, mestra i política, que va esdevenir la primera alcaldessa a Catalunya escollida democràticament. Aquest premi vol ser un homenatge per posar de manifest com el patriarcat ha invisibilitzat les aportacions de les dones al llarg de la història en aquesta segona edició del certamen, el guardó, que l'àrea d'igualtat de gènere i LGTBI de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena atorga el millor treball de recerca en gènere. Ha estat per Aina Carrica Balcells, de l'Institut Joan Mercader d'Igualada, amb el treball El llenguatge discriminatori vers les dones. La regidora d'Igualtat, Berta Pons, de l'Ajuntament de la Pobla de Claramunt, ha estat l'encarregada de lliurar el guardó, que està dotat amb 500 euros per l'alumne i 500 euros més per al seu centre d'estudis. Seguidament s'ha projectat el documental Doña Nati, dirigit pel periodista vilanoví Òscar López, que aborda la vida de Natividad Llarza, que el gener de 1934 va esdevenir la primera alcaldessa de Catalunya i Espanya escollida democràticament després de guanyar les eleccions a Bellprat. Un cop finalitzada la projecció, s'ha tot a terme un col·loqui que ha comptat amb la participació del director del documental, Òscar López, juntament amb Antoni Dalmau, Isidre Sorroca i Jep Rebell, que també apareixen al documental. La idea d'elaborar aquest treball va néixer el 2017 dins del projecte del Portal de la Memòria, elaborat a la Pobla de Claramunt, un projecte destinat a recollir i conservar, a través d'enregistraments audiovisuals, el patrimoni de la memòria oral de la gent més gran del municipi de la Pobla.